Donem el torn als diferents grups. Arranque el grup parlamentari Socialistes Units per Avançar. Ai, perdoneu, avui estic molt espessa. Hi ha esmena, arranca el grup parlamentari Junts per Catalunya. Endavant, senyor Vergés. Gràcies, presidenta. La CUP ens presenteu una proposta de resolució per facilitar la gestió de les dejeccions en aquelles explotacions ramaderes petites i mitjanes. Proposeu dues coses. La primera és un banc públic de terres per a dejeccions. Nosaltres, en aquest sentit, creiem que és millor, més operatiu, que sigui el propi sector que s'organitzi amb l'ajuda dels centres de gestió i que l'administració, això sí, vetlli perquè no s'especuli en les terres. I en segon lloc parleu de les plantes de tractament, i estem d'acord. La crisi energètica i la invasió russa han reduït dràsticament l'oferta de fertilitzants minerals, dels de síntesi, i això posa en valor més que mai que hem de potenciar d'una manera sostenible els fertilitzants orgànics, que de fet són el fertilitzant natural per excel·lència. Per tant, la solució passa per convertir el que és un problema, que és l'accés de dejeccions en determinades zones del territori, en una oportunitat, i el sector hi està posat. Això és cert, ho aconseguirem efectivament amb les plantes de tractament, bé siguin col·lectives com les proposeu vosaltres en la vostra PR o bé individuals de cada granja segons el volum, segons el cas. I en aquest sentit hi ha multitud de tecnologies, algunes que ja estan aplicant-se, altres que són més incipients, com per exemple la separació de fases, el compostatge, el bioassecatge, les membranes, l'osmosi, etc. Parlaríem de moltíssimes microalgues, crioconcentració, etc. I això és precisament el que fa un projecte que demà em fa il·lusió poder anar a visitar, que és la granja de Cal Ros, de Muntanyola, a Osona, el projecte Fertimanur, que està liderat aquí a Catalunya pel Centre Tecnològic Beta de la Universitat de Vic i que juntament amb 4 plantes més que hi ha arreu d'Europa el que fan és assajar diferents processos per poder, tots ells de residu zero, i poder discernir així quins són els més adequats per a cada tipus de residu entrant, sigui gallinassa, fems de vaca, purí de porc, i per cada biofertilitzant d'alt valor comercial resultant. I a banda d'aquests processos tenim també, òbviament, la digestió anaeròbica de residus orgànics, que no només dejeccions, sinó residus orgànics urbans i industrials, que això el que ens proporciona, a banda també de fertilitzants estabilitzats, és un producte preciós, que és impagable per la nostra transició energètica renovable, com és el biogàs. I en aquest sentit voldria aprofitar, aquí al Parlament vam parlar fa pocs dies de la necessitat que la planta emblemàtica de la Galera, el Montsià, de biometagàs, es pugui connectar a xarxa, i per tant aprofito per seguir insistint en aquest tema que aconseguim entre tots fer-ho possible. I en un altre ordre de coses també aprofito per fer èmfasi en 2 temes concrets que he detectat que el sector ja està preocupat. Un el comentava abans la companya, que és el tema de l'accés de tràmits administratius, sobretot vinculant-los a la bretxa digital de determinat perfil d'agricultor i ramader, i un altre molt concret, que és la manca cada cop més evident de camions, és molt concret, de camions per poder transportar els purins, les dejeccions de les zones amb excedent a les zones amb dèficit. Això caldrà vetllar-ho. I vaig acabant. Hem presentat, com ha explicat el company de la CUP, una esmena en el sentit de moment no contemplar el banc de terres públic per dejeccions, això per una banda, i per l'altra d'emmarcar en el Pla de Biogàs de Catalunya les plantes de tractament que demana la proposta de resolució, i observant i fent èmfasi en que les solucions que es prenguin siguin adequades per a aquelles explotacions ramaderes petites i mitjanes. En això, evidentment, hi estem d'acord. I, finalment, faig una crida des d'aquí a tot el que erròniament pensi que la pagesia som aquells que fem pudor i que contaminem. La immensa majoria d'agricultors i de ramaders són gent que de sempre ha cuidat del país, que ha cuidat de l'alimentació de la seva gent, fent el millor possible la seva feina amb els mitjans i amb la tecnologia que hi ha hagut disponible en cada moment. I normalment sense tenir els recursos per poder-hi invertir, però espavilant-se sempre com ha pogut.
Per tant, jo demanaria que els ajudem comprant els seus productes a preus justos, que els ajudem prestigiant-los com ja es fa en altres països. En definitiva, que els donem la sostenibilitat econòmica i no tinguem cap dubte que ells i elles es posaran més que mai al capdavant de la sostenibilitat ambiental. Moltes gràcies.